L'hora de la gran tragèdia s'acosta. Els èxits de la companyia catalana a l'Àsia Menor han atret de Monella l'esguard de tot l'Occident. Roger de Flor i els almogàvers són poderosos. A l'emperador Vicentí li comença a ésser molesta la presència dels catalans, una vegada han tornat victoriosos dels mons Taurus i de l'Anatòlia, i les relacions de l'emperador amb Roger de Flor mai més no foren cordials. Hivernen a Gal·lípoli, a la península que forma l'estret que els antics anomenaven Boca de Ve, i que ara en diem els Dardanels, i es preparen per una nova incursió a l'Àsia Menor quan arribi la primavera. Roger de Flor, abans de començar la nova campanya, va a Andrinòpolis per acomiadar-se de l'emperador i del seu fill. Una escorta de 300 cavallers i 1.000 homes de peu l'acompanyen. Només en van sobreviure 3, els tres que es defensaren a la torre d'Andrinòpolis mentre Roger de Flor queia apunyalat a traïció dins del saló del Palau Imperial. I la lluita entre bizantins i almogàvers esclatà. Els catalans establiren un sistema de defensa a l'istme de la península i també reforçaren la ciutat de Gal·lípoli, on s'atrinxeraren en nombroses ocasions quan els bizantins intentaren exterminar les hosts dels almogàvers. I aquí tingué lloc un dels actes més expressius de l'esperit que impulsava aquells homes. Uns quants dels adalits consideraren que era inútil de proseguir la lluita a Gal·lípoli i que era preferible d'abandonar la península. Però la majoria decidí que restarien allà on eren. I per tal d'assegurar el compliment d'aquesta decisió, acordaren de barrinar els vaixells, de manera que ningú no pogués tenir l'esperança de fer-se la mar i que l'únic recurs fos la d'obrir-se camí per les armes a través de l'enemic. I els almogàvers enfonsaren llurs naus a les costes de Gal·lípoli. Un acte heroic que amb el transcurs dels segles s'ha convertit en una llegenda. El temps ni les circumstàncies no ens acompanyen, però l'equip que estem seguint la ruta dels almogàvers hem decidit que aquestes imatges eren fonamentals dintre dels nostres programes. Efectivament, estem a Gal·lípoli. Gal·lípoli segurament és l'únic lloc de tot aquest camí que estem seguint on podem dir amb rigor històric que es conserven les úniques pedres posades per mans catalanes i aragoneses. Efectivament, aquestes pedres, més exactament les de més endalt, són pedres posades en l'època en què Gal·lípoli era el principal baluart dels almogàvers al imperi bizantí, quan lluitaven, una vegada havia mort en Roger de Flor, contra l'imperi bizantí d'Andrònico II, que ells havien defensat contra els turcs. Gal·lípoli és avui una ciutat petita, un port de pesca, però en aquells temps Gal·lípoli era el punt fonamental on s'establiren els catalans. Una vegada més, amb una península, com es van establir a Artaki i després, com veurem, a Cassandra també, per raons estratègiques, i aquestes raons estratègiques també avui es continuen conservant, perquè donat que avui també amb els Dardanels és una zona militar important, però això no és el que ens ocupa a nosaltres. Nosaltres tenim que reconèixer que amb una certa emoció toquem aquestes pedres, perquè realment són les úniques pedres, com he dit abans, i ho vull reiterar, de tot el camí que sabem que han estat posades en l'època de Ramon Muntaner. Per donar, i per acabar aquesta petita intervenció, per donar una idea de el que significava aquesta ciutat en aquella època, vull llegir una frase de l'historiador Nicolau Dolver que reflecteix què era aquesta ciutat. Deia: Gal·lípoli serà la ciutadella inexpugnable,
la capital, podríem dir-ne, de la República Militar. Magatzem, mercat, cúria i tresor sota la comanda de Ramon Muntaner. Aquí s'establiren, aquí lluitaren els nostres avantpassats. Havien de passar uns quants segles per a trobar, altra vegada, combatents catalans en aquestes costes dels Dardanels. Costa que va ser prohibida per les autoritats turques a l'equip que va filmar aquesta sèrie. Els Dardanels són un dels indrets de més gran importància estratègica militar i no deixa de ser lògica aquesta prohibició. Havia esclatat la Guerra Europea l'any 1914 i uns 12.000 catalans s'havien allistat voluntaris a les files dels exèrcits aliats, concretament la Legió Estrangera Francesa. Aquests voluntaris foren enviats a lluitar al front oriental, als Dardanels, contra les tropes turques i alemanyes. Els voluntaris catalans tornaven com uns nous almogàvers a aquestes terres. A començaments de l'any 1915, els aliats intentaren ocupar Constantinople i una esquadra franco-anglesa intentà de forçar el pas dels Dardanels. Fou un desastre. Un cos expedicionari desembarcà a la península de Gallipoli i intentà d'avançar per terra. Fou en va. Durant alguns mesos, aquelles tropes valeroses resistiren els atacs dels turcs en condicions insuportables. I sabem que allà, en el fons de la trinxera, un voluntari català, que es deia Vidal i Cerdà, llegia als seus companys les pàgines de la crònica de Ramon Muntaner que parlen de la defensa de Gallipoli. I així Gallipoli, en la Marina, és cap del Regne de Macedònia, així com Barcelona és cap de Catalunya en la Marina i en la terra ferma Lleida. La majoria d'aquells catalans moriren en la insensata empresa dels Dardanels, un caprici militar de Winston Churchill, que aleshores dirigia l'almirallat britànic. Acabada la guerra, s'acunyà una medalla per als catalans que lluitaren al costat dels aliats. A l'envers hi figura el perfil d'un combatent. Al revés, les quatre barres catalanes. I més tard, l'escultor Clarà esculpí la figura d'un combatent que simbolitzava aquells voluntaris catalans, successors dels almogàvers, en el barceloní Parc de la Ciutadella, tocant al Parlament de Catalunya. Hem recordat a uns altres catalans que també van conèixer i patir en aquestes llunyanes terres. Abans de deixar Turquia, perseguir el recorregut dels almogàvers per al nord de l'actual en Grècia, hem volgut conèixer quin és el record històric deixat a Turquia. Era molt important per nosaltres saber si encara avui a Turquia hi ha el record dels almogàvers. I per això el millor era anar a la Facultat de Lletres i amb un dels seus professors, el professor Sherif Bashlav, expert en història bizantina, parlar una estona, que ho farem en francès, ja ho traduirem per vostès, i que ens expliqués exactament aquesta curiositat nostra. És que aujourd'hui on étudie en Turquie encore l'expédition des Almogàvers? Nous donnons des leçons en cadre général histoire Byzance et de la Turquie en Anatolie. Et nous donnons des conférences et aussi pendant ces conférences nous parlons aussi des Almogàvers, des Catalans. Parce que el professor Bashlav ens explicà que l'imperi bizantí era molt feble i que l'emperador Andrònic negocià amb Roger de Flor l'ajut dels catalans perquè el defensessin del perill turc. Segons la versió turca, els almogàvers es van fer tan poderosos que a la tornada de llur aventura en Àsia Menor, el fill de l'emperador, Miquel, va fer matar a Roger de Flor i a molts dels seus almogàvers. La reacció catalana contra l'imperi bizantí, la denominada venjança catalana, comportà que, possiblement de forma tàcita, els catalans es convertiren en aliats dels turcs contra Bizanci. Curiositats de la història. Els almogàvers van arribar a Constantinople com a enemics dels turcs i avui en dia a Turquia se'ls considera finalment com aliats. De fet, c'était après les alliés de Turcs. Sí, les alliés de Turcs, ils ont arrivé aussi contre les Byzantins, ils sont travaillé avec les Turcs, les Catalans sont fait
entre eux des ententes, ils ont travaillé contre les Byzantins. Amb la perspectiva dels sis segles, es pot dir que hi ha fortes coincidències. No se sap exactament qui va matar a Roger de Flor, però el fet és que aquí després ens expliquen els turcs que els catalans es tornaren els aliats dels turcs contra l'imperi de Bizanci. De fet, era una mica això. I suposem que és important per nosaltres veure que, amb aquesta perspectiva històrica que dèiem de sis segles, les diferències entre la història que nosaltres coneixem i la història que encara avui es continua estudiant a la facultat d'Ankara, quan s'estudia la història de Bizanci, no hi ha grans diferències. La història de la Companyia Catalana a Orient. Una vegada assassinat Roger de Flor a finals del mes de març de 1305, és complicada. Ramon Muntaner ens explica poca cosa d'aquells anys. La unitat dels almogàvers es trencà donat que eren dos els homes amb carisma suficient per poder aspirar a ésser el cabdill de l'host. Rocafort i Entença. De fet, cada un d'ells s'emporta llurs fidels i s'estableix a prop un dels altres, però separats, no gaire lluny de la península de Gal·lípoli. I cada host interpreta la venjança catalana, a llur manera. Els atacs als punts claus de l'imperi bizantí es succeeixen una i altra vegada. Els catalans arriben a les portes i muralles de Constantinople, però la conquesta de la capital bizantina era un objectiu impossible per uns soldats acostumats a lluitar al camp obert. D'altra banda, aquest domini militar havia exhaurit les riqueses d'aquelles contrades. Aleshores, els almogàvers giraren la seva mirada cap a l'occident de l'imperi bizantí, cap a la segona ciutat de l'imperi, Salònica, i la major part de la companyia començà un nou èxode a peu. Ramon Muntaner i l'infant Ferran de Mallorca, que havia arribat amb la intenció d'unificar la direcció de les forces dividides sense aconseguir-ho, es varen dedicar al saqueig per mar de la costa i illes gregues. En aquestes terres gregues, durant la marxa cap a Salònica, es produí un incident que la història amb el pas dels segles no ens ha aclarit, però que l'ambició d'en Rocafort sí pot explicar, que comportà la mort violenta de Berenguer d'Entença. El resultat fou que Bernat de Rocafort s'erigí en únic cabdill dels almogàvers i la seva ambició no deixà de créixer. Assabentats de la mort d'Entença, Muntaner i l'infant de Mallorca es sentiren encara més deslligats de l'host almogàver i anaren amb llurs vaixells més cap al sud. Varen entrar als dominis venecians i varen ésser fets presoners. Enviat a Tebes, el duc d'Atenes, qui el feu tancar les masmorres del castell de Sant Tomé, del que avui encara queda una imponent torre com record d'aquells fets i de l'ulterior destrucció a què va estar sotmès el castell pels catalans quan es varen fer senyors dels ducats de Grècia. Thank you.
La base ideal per intentar conquerir la segona ciutat de l'imperi bizantí, Salònica, era Cassandra. El fet és que els almogàvers, a 1307, s'instal·laren a la península de Cassandra. Una altra vegada escolliren una península, com van fer a Artaki i com van fer també a Gallipoli, per raons estratègiques. Es situaren a prop de l'antiga ciutat de Potidea, una ciutat que durant les guerres mèdiques havia estat molt famosa i que fins i tot va estar conquerida pel gran general persa Xerxes. Aquesta ciutat després va perdre tot el seu esplendor i el va recobrar una mica amb els romans, però desaparegué posteriorment. Els catalans s'instal·laren a prop de les muralles enderrocades de Potidea, una ciutat que està al istme de la península de Cassandra, avui un istme dividit en dos perquè hi ha un canal per facilitar el pas dels vaixells. Però, per una altra banda, Cassandra té una altra significació molt especial dins de la nostra història. Va ser el lloc on Ramon Muntaner va deixar de seguir els almogàvers. Efectivament, Ramon Muntaner va ser fet presoner per els venecians amb l'infant Ferran de Mallorca i quan va ser alliberat vingué aquí a Cassandra, a prop de Potidea, a trobar-se amb els seus amics els almogàvers. Però es va trobar que en Rocafort s'havia fet l'amo i senyor els almogàvers i ja no estava ell tan d'acord amb com anaven les coses i, de fet, els almogàvers ja no eren aquells amics que tenia quan els comandava en Roger de Flor i va decidir deixar-los. Cassandra, doncs, és també un dels indrets clau dintre d'aquesta història dels almogàvers, dintre d'aquest periple per l'Orient d'uns catalans, la ruta dels almogàvers que estem seguint. El somni de Bernat de Rocafort, regnar a Salònica, no es va aconseguir mai. Els almogàvers s'establiren durant dos anys, de 1307 a 1309, a la península de Cassandra, però els seus reiterats atacs a la segona ciutat de l'imperi bizantí no van fructificar perquè no van aconseguir entrar a dintre de la ciutat. Bernat de Rocafort acaba els seus dies a les masmorres del castell italià de Versa, on el seu pitjor enemic, el rei Robert de Nàpols, el deixar morir de fam i assedegat. El record dels almogàvers a lo llarg dels segles s'ha difós a Salònica, però com símbol tenim encara aquestes muralles que van ser reforçades a principis del segle XIV precisament per defensar-se dels atacs dels almogàvers. Dins d'aquestes muralles hi ha moltes parts dedicades a la dinastia dels paleòlegs i molt concretament a l'emperador Andrònic II, que, com vostès recordaran, va ser l'emperador que contratà Roger de Flor i els seus almogàvers perquè el defensessin del perill turc. Salònica és avui una ciutat moderna, europea, però els vestigis del seu gloriós passat històric hi són ben presents. Segurament, la música és la millor companya perquè vostès, des de les pantalles dels televisors, la visitin ràpidament i recordin amb nosaltres els vincles que té amb la nostra història, i no solament per l'epopeia almogàver, sinó també perquè aquí s'instal·laren molts sefardites espanyols a finals del segle XV, quan foren expulsats d'Espanya per els reis catòlics. Thank you.
Fem una pausa en el nostre camí per les terres d'Orient. Tornem momentàniament per conèixer un altre aspecte d'aquesta aventura. Bé, avantatges de la tècnica moderna. En poques hores hem vingut des de Constantinople fins a Barcelona i som al pati de l'Acadèmia de Bones Lletres. I a més tenim avui el goig de poder parlar amb la persona que millor coneix tots aquests temes del tirant Loblanc, d'aquesta gran figura gairebé llegendària que ens representa en l'aspecte literari tot això que els catalans feien per la Mediterrània. És el doctor Martí de Riquer, que avui ens contestarà i amb ell parlarem d'aquest tema. Doctor Riquer, què ens podries dir de totes aquestes coses del tirant Loblanc, si té alguna relació amb l'expedició dels catalans a Grècia i de tot això que ens porta avui aquí? De primer, el tirant Loblanc és una novel·la de política ficció, perquè la novel·la acaba en un moment en què l'imperi de Constantinople està en plena pau, els turcs han estat foragitats i allunyats i regnen els més o menys, diguem-ne, descendents de tirant Loblanc. Quan Martorell va començar a escriure la novel·la, tota Europa cristiana plorava la pèrdua de Constantinople. A Barcelona s'organitzaven jocs florals per reconquerir, per fer una creuada que la reconquerís. I encara no s'ha reconquerit. No. Per tant, és, en principi, una novel·la ficció. Qui regnava aleshores, doctor Riquer? Era Alfons el Magnani? Alfons el Magnani, que precisament va ser un dels que va estar més interessat, sobretot políticament, a organitzar una expedició de lliberació de Constantinople que naturalment no va tenir lloc. Per altra banda, sí, la idea de l'expedició Orient, de regió de Flor i dels Almogàvers, és present al tirant Loblanc. És present al tirant Loblanc i és natural que hi sigui, perquè era un fet històric que tothom coneixia. Coneixia la crònica de Montaner, potser? Segurament sí, perquè hi ha un tal Rocafort que he citat a la part de l'Àfrica, on es veu que la llegida... Hi ha una cosa molt curiosa. El novel·lista intenta ser més versemblant que la història. És a dir, Roger de Flor va anar de Sicília a Constantinople amb 37 vaixells i 6.000 homes. Tirant Loblanc va de Sicília a Constantinople amb 3.000 homes i 11 vaixells. És a dir, que va reduir el nombre, en comptes d'exagerar com feien els novel·listes aquell temps, que els contingents militars es presentaven d'una manera totalment inversemblant, Martorell vol ser tan fidel a la realitat, a la versemblança, no a la realitat històrica. A la possibilitat, diguéssim. A la possibilitat, sí. Perquè la gent es creia la novel·la, que això és el que pretén. Està bé, perquè és clar, cal que nosaltres recordem avui, a les persones que ens veuen i ens escolten, que l'expedició dels Almogàvers va ser al començament del segle XIV, i en canvi la novel·la, Tirant Loblanc, era escrita ja a mitjans del XV. Començada el 1460. Ja que som en aquest palau de la Reial Acadèmia de Bones Lletres, una de les més nobles i glorioses institucions de la nostra cultura, ens plau també preguntar al doctor Riquer, recordant que aquesta institució va ser la primera en convocar un concurs literari, una justa literària, sobre els catalans a Grècia. Va ser l'any 1842 i la va guanyar Joaquim Rubió i Ors. Que era molt jovenet. I el premi constituïa una boina de trobador. Déu-n'hi-do. No sé exactament com són, però era una boina de trobador. Sí. I el poema de L'Orraudor de Llobregat. L'Orraudor de Llobregat. O Els catalans a Grècia. Tret de la crònica, personatge extret de la crònica de Montaner. Bé, això vol dir que una persona conia els seus dots literaris, els històrics. Sortim de la Reial Acadèmia de Bones Lletres. Deixem Barcelona i reprenem la ruta d'Orient. Anem cap a Grècia, cap a un paisatge increïble, estrany, insòlid. Les muntanyes i els monestirs de Meteora. Un dels paisatges que més impressió causà als nostres almogàvers quan continuaren l'èxode cap a l'occident i al sud de l'imperi bizantí, una vegada oblidada l'aspiració de conquerir Salònica, fou l'estrany conjunt muntanyós que porta el nom de Meteors, a la Tessàlia, al nord de l'actual Grècia. Allí s'hi troba un grup de monestirs habitats per monjos ortodoxes, construïts dalt d'unes roques de formes sorprenents i pràcticament inaccessibles. Aquesta instal·lació, de tan difícil accés, s'explica pel desig dels monjos de viure aïllats del món i, sobretot, pel perill dels bandits medievals, possiblement entre ells els almogàvers, donat que així devien ésser considerats pels bizantins. Molts d'aquests monestirs només eren accessibles si els monjos, des de dalt, en facilitaven la pujada amb escales i rudimentaris ascensors.
l'origen d'aquests monestirs es remunta al segle XII. Per això, els nostres almogàvers els pogueren veure en plena creixença, que assoliren el segle XV. N'hi hagué un total de 24, dels quals encara en queden habitats 4, el Gran Monestir, Sant Barlam, Sant Esteve i el de la Santíssima Trinitat. Ben segur que molts dels almogàvers, el conjunt sagrat de meteors, els degué recordar una altra muntanya santa del seu país, la muntanya de Montserrat, el cor de Catalunya en aquells temps poblada també d'ermites dalt dels cims. Un curiós contrast i una rara semblança d'un cap a l'altre de la Mediterrània. Conjunt monàstic més famós i ric de la Grècia d'aquell temps era el Mont Athos, situat en una península propera al mar, un lloc prohibit per les càmeres per raons religioses. Les seves riqueses van atreure la rapacitat dels almogàvers que intentaren atacar-lo en diverses ocasions, com també ho feren més tard amb el monestir anomenat Osios Lucas. I una de les persones que més procurà per tal que fossin deixats en pau fou un català, el savi Arnau de Vilanova, que fins i tot tenia fama d'alquimista, que des de Catalunya estant demanà al rei Jaume II que ordenés als almogàvers que no ataquessin els monestirs grecs, al·legant la tasca religiosa i cultural que hi duien a cap els monjos que els habitaven. Una bona prova que a tots els països es poden trobar guerrers violents, com els almogàvers, i homes de cultura, partidaris de la convivència pacífica entre els pobles, com fou Arnau de Vilanova. Qui sap si un dels monjos més famosos del Mont Athos, a l'asceta Athanasios, anomenat el Meteorita, fou un dels joves captius anomenats pels almogàvers, que escollí per als darrers anys de la seva vida la pau dels monestirs de les muntanyes gregues de meteors. Així ho insinua l'historiador anglès Love, un dels que modernament millor han estudiat l'epopeia dels almogàvers. Sembla que una força oculta els meni cada cop més al sud. Els almogàvers continuen sent un poble nòmada, però la gran aventura s'acosta a la fi. La configuració dels ducats catalans d'Atenes i Neupàtria, una fi gloriosa, encara que fos el resultat d'una venjança, la venjança catalana.